L'any passat, amb un grup de nois i noies d'entre quart d'ESO i primer batxillerat i segon, vam començar doncs, aquesta aventura. No? Doncs, l'Àlvar Sánchez és un jesuïta i exalumne del Col·legi Claver i també va ser professor d'alguns de nosaltres. Doncs, se'n va anar a un camp de refugiats a Mavan, a Sudan del Sud. Llavors, doncs, tots nosaltres vam pensar que seria una oportunitat des d'aquí poder ajudar-los i poder col·laborar amb el que poguéssim. Jambatan significa pont, és a dir, estem construint un pont de nord a sud, del Col·legi Claver fins a Mavan, al sud Sudan. És una experiència solidària que duem a terme durant tot aquest curs i és el nostre somni. Un somni en el que participem tots els alumnes, els educadors, tota la comunitat educativa, en definitiva. Obrir un pont cap a una realitat tan distant com aquesta, apropar-nos a una realitat com la dels nens, dels refugiats, la guerra de Sud-Sudan, l'Àfrica, doncs és com molt, molt fort, és com una manera molt senzilla i molt profunda de transmetre l'Evangeli, no? Això de tenir en compte aquells que estan allà lluny i tan a prop i patint, no? Hem rebut missatges de nois i noies de la nostra edat i és sorprenent, no? Que puguis tenir una... que t'expliquin la seva situació amb tota la naturalitat, que confiïn en tu per poder complir una... bueno, poder aconseguir una educació o... L'any passat vam començar, pel dia de Sant Ignasi, creant un vídeo explicant quina era la realitat de que estàvem vivint en aquell moment Sudan del Sud, que doncs, és el país més jove i alhora més pobre del món, que es va independitzar el 2011 del Sudan, de la capital Khartoum, i doncs, això, doncs, que preteníem construir una escola per millorar doncs, les possibilitats que tenien aquells nens de prosperar la vida. No és només una situació de pobresa, és una situació de guerra, de fam, en el sentit de que aquests nens han crescut amb violència, han crescut amb el mínim, i doncs bé, esperem que a poc aquest mínim es converteixi com, almenys com he dit, doncs, en lo digne. La figura d'un jesuïta allà és com que es fa com a entenedor, no? O sigui, ah, clar, clar, no? Que és un jesuïta? Pues algú que està disposat a fer-ho de l'Àlvar, no? Clar, la vida d'un jesuïta que és profe allà i que ha de pegar bronques als alumnes, que ha de fer plans d'estudis, que ve d'això, bueno, queda com més difuminat, no? Ets un més entre... però... clar, és veritat, és una figura nítida i radical, no? Persones com el Pau o l'Àlvar són persones que han entregat literalment la seva vida a la fe. S'han entregat en creure que la seva funció en aquest món és entregar-se als demés, en tot servir i estimar, i és per això que ho han deixat tot enrere, absolutament tot, per dedicar-se als més necessitats, i això realment, sigui per fe o sigui per voluntat pròpia o pel que sigui, és algo meravellós i admirable. El fet és que nosaltres tenim la idea d'escola, com per exemple les escoles que tenim aquí tots a Europa, que on tenim un gran edifici, on tenim unes classes per cada curs, etc. I per exemple allí van començar sota d'un arbre. L'Àlvar el que està fent és formar els professors, els ajuden a practicar esports, els hi fa missa i sobretot també el que ens va arribar l'altre dia és que els nens d'allí estan molt contents que ens coneixen, no sabem la realitat que estan vivint, lo dur que és viure cada dia quasi sense menjar, sense tindre una educació, sense que ningú esperi res d'ells. Llavors el que està clar és el que ell està fent és una tasca que també és de tots, no és una tasca sol de l'Àlvar aquí, sinó és una tasca de nosaltres a l'escola que tenim. Aquest és un projecte solidari que engloba tota la nostra escola, una escola relativament gran, una escola de 1000 i escaig alumnes, en què tots hem agafat aquest repte d'ajudar el nostre company i el que ell representa al Mavan, que és l'Àlvar Sánchez. De les coses més interessants són les preguntes dels propis educadors, que també queden marcats per ell com a company i per ell com a jesuïta, no? Quan li preguntes i què fas allà i com esteu i per què feu tot allò, doncs és molt... de seguida va al fons de la qüestió i diu, i et cita Isaïes i la idea d'anar cap als més pobres, que ja està Déu, que està present per ell, que ho està veient, el regne que està... no? I d'aquesta manera tan senzilla, en aquests moments en què és tan difícil parlar de Déu, trobes com un referent tan clar i tan natural, no? Jo crec que pels molts alumnes del col·legi, la seva presència, la seva manera de ser també quan estava com a alumne, però com parla i com se li veu el rostre que brilla, no? El somriure, l'alegria que traspua en aquella realitat,
doncs crea preguntes, no? Crea preguntes i desperta desitjos, i això, i fins i tot com a religiós o com a jesuïta, a vegades és com aquells moments en què més sentit té, no? Des d'una escola com la nostra dius, si algun sentit té la nostra presència és aquest, obrir aquestes finestres, aquests ponts cap al món sencer, no? No sortir de la nostra petita bombolla en què estem, no? En el nostre món de rics, no? En el que els petits problemes semblen grans problemes, no? I obrir una finestra cap a aquest món des del qual diem Déu ens està cridant. No? Hem volgut que sigui un projecte per a cada un dels alumnes. Hem intentat fer campanyes per recollir diners per construir l'escola i fer que tothom pugui donar posar el seu granet d'arena. Pensem que va més enllà d'un donatiu econòmic, perquè bueno, hi ha una realitat que coneixem, perquè és algú que coneixem el que està impulsant aquest projecte i doncs té un rerefons important. Juntament amb l'AMPA i el col·legi hem fet diversos events, entre ells va ser una festa local Ribera Lleida, el qual van sortir diversos grups de música a tocar, i ens estem movent molt, la gent del col·legi sembla que s'està movent molt també, l'AMPA ja està ficant ganes, i hi ha molta difusió per tot arreu. Hem decidit fer un espectacle el dia 9 d'abril a la Llotja, a Lleida, fer un espectacle que és com una marató, tot el dia, 4 espectacles, i amb la participació dels alumnes, dels professors. Aquesta història és un somni, perquè per nosaltres és un somni. Doncs el relat també ho serà, en el que un nen queda impactat per una notícia que parla del somriure més bonic del planeta, i explica que aquest somriure tan bonic és al Sud Sudan. En un somni, viatge fins allí, i passarà un dia com un refugiat més, intentant descobrir què és, quin element és aquest que fa que tinguin aquest somriure tan bonic. Venim a preguntar si vols acompanyar-nos al país que té el somriure més maco de tota l'any. El Sud Sudan, i tant que sí. Doncs puja, company, que marxem volant. Amb aquest projecte volem aconseguir la transformació dels nostres alumnes i les nostres famílies amb treballar la persona compassiva, la persona compromesa i la persona conscient al voltant d'aquestes realitats que s'escapen molt de la nostra vida quotidiana i de la nostra vida diària. O sigui, l'educació és la base de la societat, de la vida, d'una bona vida, perquè és a partir de l'educació amb el que nosaltres podem defensar els nostres drets i podem aconseguir viure d'una manera digna. I és per això que nosaltres cada vegada som més conscients i esperem que a tothom arribi el missatge de que tots ens mereixem les mateixes oportunitats. També volem que la gent surti impactada del dia 9 d'abril, és a dir, que tingui conseqüències, que arribi al cor d'aquestes persones. I no només obtenir el recurs, o dir jo sóc solidari dipositant aquests diners en aquesta entrada, sinó que els transformi, que sentin que des d'aquí es poden fer moltes coses i que tota una comunitat educativa amb un objectiu i treballant plegats podem transformar moltes persones i podem fer grans projectes.